I un altre municipi que aquest cap de setmana també està de festa major és Cubelles, en aquest cas amb la seva festa major petita. La festivitat cubellenca arriba amb una clara novetat, la nova figura de foc dissenyada perquè els més petits puguin també participar del seguici. Darrere d'aquestes banyes s'amaga la nova figura de foc de l'agrupació de balls populars de Cubelles. Es diu Viagrona i serà el centre de totes les mirades de la festa major petita del municipi. Es presentarà dissabte a partir de 7:45 del vespre, on es podrà descobrir la seva imatge al complet. Una altra de les novetats és el concert de les 4 estacions de Vivaldi que tindrà lloc divendres a 8:45 dins del cicle de música i dansa d'enguany. La Viagrona, que s'incorpora a la gran família de l'agrupació, sent la neta, no, de la draga una miqueta, és una nova figura que portarà en la colla de la Bessonada, acompanyarà amb el Viagret i amb els 7 trops que van amb els companys. Cubelles cada cop s'està fent més gran i per tant doncs, també es mantenen els actes tradicionals però s'incorporen nous elements. No? En aquest cas, en la festa major petita doncs, hi ha aquest concert que comença el divendres. A la festa major gran també hi haurà algunes novetats i respecte a la Viagrona doncs, efectivament cada cop hi ha més nens, hi ha més gent que vol participar a la festa major i per tant creiem que és molt bo que es pugui ampliar el bestiari popular amb la incorporació de la Viagrona. Després de la presentació, la Viagrona ja lluirà pels carrers, però sense foc, ja que acompanyarà la cercavila de Valls Blancs, que enguany s'estrena també en aquesta festa major petita. La darrera novetat és el canvi d'ubicació d'alguns dels actes centrals que passen a celebrar-se a l'Hort del Rector en comptes de la plaça del Centre Social. La pròpia agrupació que va sol·licitar el canvi d'ubicació es va fer durant la Setmana Cultural. La veritat és que va funcionar molt bé, perquè així doncs, el recorregut del, en aquest cas dels Valls Blancs acaba al propi Hort del Rector, llavors es centralitza el sopar i el ball en aquesta plaça. Aquest any hem incorporat el canvi de que sempre havia estat la festa major petita era el correfoc. Aquest any, doncs, per causes com ens passen o meteorològiques amb el tema del pla alfa i amb el tema de la calor, doncs vam fer el canvi. A Setmana Cultural on ballàvem Valls Blancs doncs, es va incorporar el foc, llavors vam fer l'intercanvi. Diumenge també arribaran alguns dels actes centrals de la festa amb l'exhibició dels castellers del Foix, la 37a trobada de gegants, la posterior cercavila i, finalment, el concert de veneres.